perquè fuges de mi. Allà on vas, allà sóc sempre. M'esbadello davant teu com una rosa al ple. I quan ensumes que em dono, m'esquives pudic i vergonyós, com tants d'altres cagallagant parabalats. Seies i platges d'en bosques esborronat, com si haguessis vist quasi el diable a l'ombra de la teva mateixa ombra. I t'hi esgarries si t'obro de bat a bat al portal de la nit on s'esbalquen els estels amb presa d'aigües antigues i on el fonoll, la menta i el timó cremen generosament les tiges i on l'olor a gust de les arrels de pèl porta moreixent, et gires tot arronsat i te'n vas. Si encoixino el llagut amb flors de mar i el catedra i et cedeixo el governall perquè tu mateix guis la nau per les solituds del golf on rocs i fums branquegen i deliren. T'amagues darrere un bosc de cordes amb el regust de guitarra, o bé si faig brolla com tot just fa 4 dies l'aigua del fons del poble dana i el cucurull un got et somric amb tot el gos i t'alejo les folles tonades d'avui que t'haurien de ploure, però tu cuites escapolir-te i tantes nebres a les buscos calentes del fort de la fleca. Corten.